Tot el que has de saber per instal·lar plaques solars a casa. Quantes més plaques instal·li millor? No, la quantitat idònia dependrà de la demanda energètica de l'habitatge i de l'espai disponible. Puc generar un autoconsum del 100%? En alguns moments del dia és possible, però en la majoria de casos és necessari complementar-lo amb consum de xarxa. Les plaques només produeixen energia durant el dia. Contracto servei de manteniment? Recomanem que no. És un cost que acostuma a no ser rendible. Les plaques actuals necessiten poc manteniment. Com és el procés d'instal·lar plaques? I com demano les subvencions? Primer, cal fer un estudi previ i un disseny de la instal·lació. Després, sol·licitar l'autorització de la distribuïdora. L'últim pas és fer una inspecció abans de la posada en marxa. Amb el servei Claus en mà de Barcelona Energia, t'ho gestionem absolutament tot, incloses les subvencions. Què són les bateries virtuals? Aquest és un concepte purament comunicatiu, però no existeixen com a tal. S'ha creat per aplicar la compensació pels excedents d'energia de les plaques a una altra factura. En conclusió, amb la informació adequada i el suport d'experts en el sector, és possible gaudir d'una instal·lació d'autoconsum fotovoltaic eficient i rendible. Amb el servei Claus en mà de Barcelona Energia, pots despreocupar-te de totes les gestions necessàries per la seva instal·lació i legalització.